I una altra queixa, l'administració pública deu més de 300.000 euros en subvencions a la Unió d'Associacions i Centres d'Assistència a Minusvàlids de Balears. S'ha d'afegir, a més, el deute pendent que les institucions tenen amb cada centre quant a concert de places, tot i que el govern ha assegurat el pagament, encara no ha fixat cap data. Les administracions realitzen el pagament tard. Així, diferents associacions de discapacitats es veuen obligades a demanar crèdits als bancs i pagar elles mateixes els conseqüents interessos. A més, arriba un moment en què les